Anem a fer una cançó de la Maria del Mar Bonet que volen aquesta gent amb arranjament també del mestre Conrad Sató. Barcelona, l'Arc ens fa tota la festa i bé, esperem que la gent compri, no? Us convidem a passar per aquí. Val 18 euros. Thank you.
altre, però sí, a l'Uri i l'Agata, amb la Rosa no hi va, jo. Bé, doncs, ja per quasi com a penúltima, per acabar, que no podria faltar, l'Estarca, amb arranjament del també tarragoní Joan Molina. Pinell de Brai, bueno, del Forja, Santa Coloma de Gramenet, Vallirana, ai, els hostalets de Pianola, bé, doncs, molta gent que ve a perdre a tocar la gralla a Tarragona.